La Generalitat de Catalunya doncs, tenim l'objectiu de millorar aquest sector de la moda, millorar la competitivitat de les empreses i dels negocis, del desenvolupament dels emprenedors, dels dissenyadors que tenim a Catalunya, que són molt i són bons, fomentar el talent, un tema crític a l'hora de veure aquest sector com un sector de futur, i doncs, donar aquest suport a tot aquest ecosistema que permet dir doncs, que a Catalunya tenim una bona salut de moda, tant nacional com internacional.